Seguim amb el nostre professor. Sisplau, poden continuar? Bueno, estàvem amb que el cotxe usat o nou, oi? Nou. Sí, nou. Llavors, Judit, posa el nou. Posa el nou, no de gallina. No. Perdó. Bueno, vostè està en el desert, qualsevol de les dues parts d'aquesta persona, i veieu una persona que beu aigua, no? Sí. Això, llavors, vostè, 107? Jo sí que tinc, jo 107. 107. Vamos a poner, sisplau, 107. 107, ya lo sé. Sí, eh? Tu 600, oi? Sí. 600. També posa 600. 600, també. I tu no ho sents? Jo 7. 7, un 7. Un 7, sí. Tu no ho sents? No, jo no. Doncs posa 900 Amb ell no també. me'l psicoanalitzo. Segueixi. Bona faltaria. Jo sí. Que no ho sents. No ho sents? No ho sents? Jo, No? tu sí? Sí, jo sí. Bueno, doncs, a veure, ja està tot, oi? El 900, El 900, també. posem el 900. Doncs ara I sí llavors que ara farem la suma, jo sé fer la suma molt ràpid. Ja veureu. 111. Bueno, és un número complicat, aquest, 111. El propi número ho diu. Sí, complicat, això és complicat. Aquí hi ha un problema, potser de la infància, hi ha un problema infantil.